Soc Isabel Ávila, la directora de l'Institut Josep Tapiró, i et puc assegurar que t'ajudarem a aconseguir tot allò que et proposis. Tenim la manera, tenim una fórmula. La fórmula està formada per diferents factors que ens assegura sempre l'èxit. El primer seria un conjunt de professors, un equip que està molt ben format, que té molta il·lusió, que estima la feina i estima el centre. Després també tenim personal administratiu, personal no docent, que ens ajuda i està sempre al nostre costat. És molt col·laboratiu i molt actiu. També tenim l'AMPA, que es preocupa molt pels alumnes i està sempre al nostre costat. I també tant representants de l'Ajuntament com representants de la inspecció, que també estan sempre quan els necessitem. Però sabeu què? Sabeu el que multiplica, el que realment ens dona valor com a centre? Sou vosaltres, els nostres alumnes. Partim de la base que tots sou bons en alguna cosa i que la nostra feina principal és descobrir en què. Per això creiem en l'educació en valors i en l'aprenentatge per competències, perquè pugueu arribar a ser competents i aprendre al llarg de la vostra vida. També treballem tenint en compte que tots tenim 8 intel·ligències, a més de les tradicionals, que serien la matemàtica, la científica, la visual, la espaial, la lingüística, també hi ha la musical, també hi ha la corporal, també hi ha la interpersonal i la intrapersonal. Tots sabem i sabeu que si no hi ha emoció no hi ha aprenentatge i aquí ens emocionem molt. Ens emocionem perquè treballem en molts projectes. Tenim molts projectes entre els quals, per exemple, podem tenir el del tutors guia, tutors juniors, el de mediació, per treballar competències com serien la competència matemàtica científica, l'ESTIM, la competència oral, tenim la paraula, tenim també un programa per ajudar-vos a treure's el certificat en llengües estrangeres, el B1 i el B2, des de l'Escola Oficial d'Idiomes. També l'ACTIC, és un certificat per demostrar que teniu competències en noves tecnologies. En fi, tenim robòtica, tenim molts projectes i tots ells tenen però una cosa en comú i sou vosaltres, que podeu ser els protagonistes. No us ho penseu, si teniu algun dubte no us ho penseu, us esperem, aquí comença el vostre futur.